Et moriemur i ja no està clar. Ara la mort, horitzó llunyà i definitiu, està fragmentada en un llistat de lluites puntuals contra malalties diverses. Ara certificar una mort per bellesa o per mort natural ja no és possible. Tot decés ha de ser catalogable per la ciència. Ara si mors, seràs culpable per no haver vigilat degudament la teua salut. De casa al tanatori fa temps que els vincles comunitaris començarem a desfer-se i a perdre pes. La presència del mort ens incomoda. El llenguatge per a consolar s'ha empobrit. Hem allunyat les qüestions doloroses. Hem expulsat la mort de les nostres vides. No sabem reaccionar davant del dolor aliè ni expressar la nostra pròpia aflicció. Tot ho hem confinat en l'espai del tanatori, en el maquillatge del finat i en el consum de fàrmacs per al dolor. No menjar greixos, marginar els fumadors, consumir aliments miraculosos, lluitar contra la contaminació de la mar, són tasques que redefineixen la insalvabilitat de la mort, davant de la qual no podem fer res, en problemes tangibles i fitables, davant dels quals sí que podem fer alguna cosa. Córrer una marató, usar cosmètics que ajornen l'envelliment, fer tractaments corporals cercant l'eterna joventut. En definitiva, evitar la mort seria una de les trampes més evidents de la nostra modernitat. Sembla que en el futur no prendrem medicines només per a curar dolències, sinó també per a mantindre'ns en la flor de la vida, els que puguen pagar-ho. Vols ser normal o prefereixes ser feliç? Deixa de queixar-te i allibera't. L'èxit mitjançant el pensament positiu. Com aconseguir benestar i felicitat sense conflicte. Tot és possible. Alça't, sospira, somriu i endavant. L'optimisme exacerbat i obligatori està a l'ordre del dia i les nombroses publicacions sobre pensament positiu ho acrediten. L'assagista Barbara Ehrens ha explicat els riscos de l'optimisme com a imperatiu i la manera en què defuig l'esperit crític. Si no tens res agradable a dir, millor no parles. Per tant, de la mort, ni parlar-ne. Tan present i tan absent, per tot arreu però lluny, tan comuna i trivialitzada, la mort avui en dia és cosa d'altres. L'hem consumida tantes vegades, guerres, catàstrofes, atemptats, que ja no sabem distingir allò real d'allò assajat. L'obsolescència programada no ajuda. Els objectes són cada vegada més efímers, les relacions també. Abans de perdre algun ésser estimat, haurem practicat l'acomiadament moltes vegades, però comprovarem que, malgrat tot, no és equivalent i ens faltaran recursos.